Parlem ara d'hoquei a la primera catalana femenina. El Mollet ha perdut el primer partit de la temporada. Les molletanes han caigut per 4-1 a la pista del Manresa. Així tot, es mantenen a la zona alta. Són terceres amb 13 punts, a 5 de les líders, les jugadores de l'Alpicat B. Però a l'altre costat de la moneda hi trobem l'equip masculí, que aquesta setmana ha guanyat el seu primer partit de Lliga. Els molletans s'han imposat per 4-3 al Palafrugell B. Amb aquests 3 punts, els d'Eloi Gaspar fan un salt a la classificació i passen de ser últims a ser tercers per la cua. 7 jornades és el que el sènior masculí del Mollet Hockey Club ha hagut d'esperar per sumar la primera victòria de la temporada. Els d'Eloi Gaspar han hagut de suar de valent per superar el Palafrugell en un partit que ha mantingut l'emoció fins la botzina final. Els primers a colpejar han estat els molletans. Córdoba ha obert la llauna amb aquest míssil des del mig del camp, una pilota que el porter visitant no ha estat capaç de desviar. L'avantatge al marcador ha durat gairebé fins al descans, però 4 minuts abans de marxar als vestidors, l'àrbitre ha assenyalat penal en aquesta acció de Leo sobre Codina. Ell mateix ha estat l'encarregat d'executar-lo i ha situat la Igualada amb un potent xut. La reacció local al gol gironí ha estat immediata. Roger Codina ha tret profit d'un gran contraatac per col·locar la pilota a l'escaire i situar el 2-1 a l'electrònic. El pas pels vestidors ha estat més profitós pel Mollet, que la represa ha ampliat diferències gràcies a aquesta jugada individual d'Albert, una acció on els visitants han reclamat que la pilota no havia entrat, però que l'àrbitre ha donat com a gol. Amb el 3-1, els d'Eloi Gaspar tenien el partit controlat, però una errada en la sortida de pilota ha propiciat el 3-2, obra d'Aleix Estanyol. Després d'encaixar, s'ha tornat a palpar la necessitat de victòria del Mollet, que ha aprofitat una errada del rival per situar el 4-2, un gol que també significava el doblet de Còrdoba. Els gironins encara han tingut temps per fer el 4-3, un gol, però, que ha arribat sobre la botzina. Bueno, ja tocava, no? Crec que eren unes sensacions que ens costaven d'arribar a aquest punt de victòria, que les rascàvem totes, que perdíem d'un gol, de dos, i per fi ha arribat, l'esforç ha merescut la pena i esperem continuar sumant de 3-3. La defensa, que l'anem millorant partit a partit, i avui hem arribat al nivell de la defensa de la temporada passada, penso. I avui el que importava eren els 3 punts i, bueno, ja s'ha vist, tal com ha anat el partit, era així. Molts nervis, molta pressió i, bueno, al final ha arribat la primera victòria que jo crec que ens ajudarà a donar una miqueta de confiança als jugadors que estan una miqueta, i a l'entrenador també, que estem una miqueta com agarrotats. D'aquesta manera, el Mollet ha sumat la primera victòria del curs, 3 punts vitals per sortir de la part baixa de la taula. La propera jornada, els d'Eloi Gaspar buscaran repetir la gesta, en aquest cas a la pista del Tordera.